començarem en Gaudium, però entonces ja farem una xocoteta propaganda, mos ven a actuar, i entonces mos contrataven per els pobles de tota la comarca, en la qual crec que hem conegut pues, tots els pobles de la província de València i molts pobles d'Alacant. Hem actuat, pues, una de les primeres obres i que més hem actuat, que sobrepassa les 60 actuacions en ella, és una que se titulava Juzgar de Pau, que en l'actualitat, al cap de 37 anys que portem en Gaudium, encara no la demanen. En l'actualitat pues, estem fent obres de teatre pues, actuals, comèdia, perquè nosaltres hem fet alguns drames, però la gent del drama diu que drames ja en tenen prou en casa, que el que volen anar al teatre és a divertir-se. I entonces eliminarem drames i això i actuem ensenyets i comèdies. En l'actualitat estem ensenyant per a aquesta mostra que començarem La mare que va i el vampir que ve i La mare que va. Una comèdia preciosa que la gent es passarà una hora llarga, tot una risa. En l'actualitat, per al Sar, que estem portant Taüt compartit, La consejada i El meu marit és o es fa. En l'actualitat, pues, ahir ja tinguérem en això del Sar ajuntaments que ens volen contratar, com és Corbera i Favara, i on anem, ens tornen a quedar. Després, pues, ja reunits, tots els membres van dir, xe, pues, per què no fem un concurs de teatre i així pues, no ens costa tant de contratar o això. Es començaren en mostra el concurs. Però què passa en el concurs? Que tots volen ser el millor. I només que se donaven tres premis i se'n presentaven en principi 14, 16, i després vam deixar ja 10 per fer totes les mostres de 10 actuacions. Cosa que avui no hi ha en un poble que tinga 10 actuacions de mostra. Entonces, les primeres mostres ens van ser molt costoses perquè fins que no es va a la mostra de la Llosa, es va quedar ja com una, com diria jo, com una tradició que la gent diu, mira, al començar la mostra és un any o dos, però no. I en portem en un any 25 anys. I els primers anys ens costava horrors en agarrar 10 grups de teatre. Es començaren quan subvencionava la Diputació, que entonces la subvenció era diferent avui, sinó que contratava grups, pues, no hi havia cap de grup que no cobrava 1.000 euros. Entonces la mostra costava pues, 14, 15.000, 16.000 euros. En l'actualitat estem portant els millors grups que hi ha entre València i Alacant i venen en uns 3.000 euros els 10 grups. Cosa que els grups ens ofereixen a actuar, si és precís, hasta inclús pagant-se el viatge per actuar en la mostra de la Llosa, que és una cosa ja que avui actuar en la mostra de la Llosa és actuar com si diguessin hem triomfat, és el màxim que aspiràvem. I, per exemple, en guany, pues, la mostra l'hem tingut a allargar 14 setmanes per ser allà per commemorar els 25 anys. L'haurem pogut allargar de 25 en el mateix preu, però ne farem 14 i l'any que ve, si Déu vol, ja continuarem a treballar en 10, perquè és la tradició de 10 grups. Entonces, en aquest any, pues, hem pensat i portem, pues, jo crec que els millors grups que han actuat en 25 anys en la Llosa. Ne venen tres de la part d'Alacant, de Castelló, de València, de Paterna, de Cullera, si el millor que ha actuat en els 25 anys n'hem guanyat la mostra de teatre a la Llosa. Això el teatre ve pues, ja des de molt jovenet, que a l'escola ja fèrem algunes obretes, però recordo la primera que vaig fer, que seria Matxiner de la Canya. Entonces, una tal senyora mestra d'ací de la Llosa, la doña Teresa Sanchís, va formar un grup de teatre en la que així pues,
la gent jove, jo, era més, jo en aquella època no ho sé, perquè però me anava a tots els ensaios i anava a tot el que la senyora preparava, i a raó d'ahir pues, em va néixer l'afició al teatre, que ha sigut sempre. Però en aquella època, pues, una cosina meu em va donar obres de teatre. Diu, ja que tu eres de teatre, eres l'únic de la família que avui li agrada molt el teatre, pues, m'han aparegut unes obres de l'abuelo, cosa que jo no he conegut. I llegint moltes obres d'aixes, he vist que actuava el meu pare, en Gloria Siga, les dues germanes del meu pare, i entonces vaig preguntar i tot això, em van dir que eren unes grans artistes còmiques d'aquella època. I entonces, pues, me se va ocorrir, parlant en jove d'això, pues, el formar el grup de teatre. El formàrem, el primer grup que formàrem era a benefici de la societat musical. I a raïs d'ahir, pues, després ens vam independitzar per, no per problemes, sinó que volíem estar el teatre d'una cosa i la música l'altra. I entonces formàrem el grup de teatre Gaudium, en la qual, pues, per formar-ho, pues, tingué que anar preguntant als joves, tant xics com xiques, per les cases, a veure qui volia ser al teatre. Cosa que en l'actualitat, tots d'aquella època encara continuen en el grup de teatre. Alguns d'ells s'han casat i gràcies a això, pues, continuem en Gaudium Teatre. En l'actualitat, pues, la meva afició ha sigut anar recopilant obres de teatre, sainers d'aquella època, obres actuals. En l'actualitat tinguem un arxiu que sobrepassa les 600 obres i ahí estem. Pues per a preparar un obra, primer repartim obres als membres de Gaudium i entre tots, pues, la que més m'ho deixa, pues mira, estem una rara, pues aquesta part podríem fer aquella. Les llegim i entonces és les obres que realitzem. Que és costós, costós el sacrifici per a la persona, sí. Jo avui, pues, ja fa anys que estic jubilat i no tinc problema, però la gent jove que té que treballar o que té que estudiar, pues sí que la supon, perquè ensenyar ensenyem com a mínim de moment quan comencem dos dies a la setmana. Dos dies a la setmana comencem a ensenyar a les 10:30 de la nit. Igual que anem a les 12:30, que te se fa tard. I quan ve ja que s'acosta la representació, l'estreno de l'obra, pues entonces ja hi ha 6 setmanes, ja pràcticament ensenyes totes les dies perquè els nervis ja fan ensenyar. On anem, tornem tots els anys. I actuacions, pues, actuacions, nosaltres som dels grups que més solem actuar per a les pobles. No sé per què, però serà per la quantitat d'anys que ens coneixen ja en tots els llocs. I entonces, claro, com anem a fer passar el rato perquè la gent se ho passi bé, perquè evitar els drames, que drames ja tinguin massa, pues, la gent vol divertir-se, saben que anem a actuar, van a passar-s'ho bé. I entonces, pues, mos contraten i anem i actuem sense problemes desinteressadament per qualsevol causa, com és el càncer, i en el poble que mos hem manejat, pues mira, pues anem a fer una actuació així per qualsevol cosa que faci falta, anem desinteressadament. Pues ja fa uns anys, no recordo l'any, però ja farà 8 o 9 anys, en novel·la ens donaren el premi al grup de teatre Gaudium, el Premi Tablas, que en aquella ocasió ens pues, el va donar l'actor professional Toni Cantó. Després, fa 2 anys, em donaren el premi a mi per ser la persona que més ha col·laborat en el teatre amateur i tot això. I en aquest any tinguem l'orgull que li hem donat el premi al nostre ajuntament, pues, per lo mateix, perquè l'Ajuntament de la Llosa, pues, s'ha volcat, es volca en tota la cultura, però en el Teatre de la Llosa
pues no podem tindre queixa perquè ens subvenciona, podria dir, més del 100%, perquè si ens subvenciona la mostra de teatre al 100%, tinguem el local per ensajos, tinguem les actuacions i tinguem tota classe d'apoyo, pues, entonces en la federació això ho saben, i que cosa que el president de la Federació de Teatre fa 2 anys ja va dir així, fent la despedida de la mostra, que tenia enveja a l'Ajuntament de la Llosa per lo que apoyava al teatre, cosa que en tots els pobles això no està. I entonces estem molt contents, pues, que tot el grup de teatre que enguany, pues, el premi t'ha ja sigut pel nostre Ajuntament. Donar les gràcies al públic que, mos, que ja tinguem per la mostra que ve, no sé on clavarem, però ens han oferit actuar en l'auditori perquè cap més gent i tot això. Nosaltres, és que hi ha gent que diu és que no vols dir, no, en l'auditori no actuem perquè gaudi un teatre ens sentim més familiaritzats en on fem la mostra. I entonces nosaltres podem actuar en el centre cívic, que és una cosa familiar, una cosa que tinguem com a nostra. I entonces fem la nostra vida perquè nosaltres ho vinguem, no perquè no ens deixin el local, això no és així. I si pot ser 50, 25 anys més jo ja no puc comptar, segur que no. Però jo crec que n'hi haurà gent jove, tinguem jove que ha entrat, que serà responsable per a continuar aquesta mostra de teatre. I ara que no és l'ocasió, doncs, d'ací peguen a llamar a joves, xics, xiques del poble de la Llosa o de la comarca que vulguin actuar en Gaudi un Teatre, estem a la disposició d'acceptar a tots, perquè Gaudi un Teatre en l'actualitat té falta d'actors joves. Nosaltres en portem ja 37 anys, no ens hem cansat, fins que no ens enterren no ens cansarem, però necessitem gent jove que estigui ahí recolzant el teatre en el poble de la Llosa, que ha sigut sempre una tradició. I ara, per a finalitzar, doncs, sols em queda donar les gràcies a tot el públic que ve, que ens ompli el local totes les actuacions de la mostra de teatre, gent que se desplaça de molts llocs de la comarca, com és Canals, Ontinyent, Muro del Coll, de la Canal de Navarrés, de Barxeta, de tots els jocs, venen grups complets a veure la cosa, no, ha demanat si ells poden actuar. Entonces vosaltres, pues claro, no us diguem a ningú que no, si no, l'any que ve, tranquil, que aneu a actuar. I així n'estem.